Ara vull presentar el meu Nadal d'aquest any a vosaltres. Aquí a Alemanya normalment és molta neu aquests dies. És molt romàntic quan és fosc i les espelmes són encendats. Això és el nostre arbre de Nadal amb molts regalos a sota. Però abans de donar nosaltres els regalos, anem a l'església junts. Després dinem en aquesta taula tan decorada. Mengem una sopa i un gal d'indi i bevem vi. El millor de Nadal són les galetes. La meva mare fa les galetes les més bones del món. Això és la nostra corona de l'adveniment. Cada adveniment encendem una espelma més. Un altre costum és aquest beix, que està sota d'aquest amb una altra persona a fer un petó. Bueno, això és el meu Nadal. Espero que el vídeo t'ha agradat. Bon Nadal i un bon any a tothom!